Com tots els anys, el Museu d'Art Contemporani de Vilafamés participa en les Jornades de les Dones que se fan així en aquest cap de setmana del 8 de març, del Dia de la Dona. I enguany han pensat fer una exposició col·lectiva d'aquelles dones artistes que tinguin aquesta relació en el poble i el museu durant tota la vida del museu, aquests 50 anys, i que no tinguin obra en la col·lecció del MACBA. El Museu de Vilafamés sempre presta una gran atenció a l'obra de les dones, no només en aquests dies al voltant del 8 de març, sinó al llarg de tota la seva trajectòria, però especialment també aquests dies tenint la intenció de que l'obra de les dones estigui en una primera línia. En aquesta exposició podem veure l'obra de 7 artistes. Entre elles tenim una varietat de suports i de materials molt diferents. En aquest cas en especial, l'obra de les dones i l'obra de les dones que viuen o que tenen una relació molt estreta amb el poble de Vilafamés. Ja dic que sempre se presta atenció a la producció de les dones, perquè durant molts anys han estat, diguem, a l'altre costat, i ara volem que estiguen ahí en una primera línia. Diferents matèries, però també procedències diferents i generacions diferents, però totes elles unides per la presència del museu al llarg de la seva vida i la vinculació del poble i el museu en elles. La peça de Jovita és una peça molt dura perquè la va pintar a raïs d'una mort d'una amiga que la va matar l'home, i entonces està criticant la violència masclista que és tan actual avui en dia. Després tenim una peça d'Anna Cruz, que és una de les primeres artistes que va vindre i se va comprar casa en Vilafamés gràcies a Palanca. Després també tenim unes peces ceràmiques molt boniques d'uns bitxets que fa Vivi Montpós, i coneixem la seva vida, a ella li agraden molt els animalets, i en sa casa, per exemple, podeu trobar que està tot el jardí ple d'aquests animalets tan bonics que fa Vivi. Després tenim una peça de Carmen Michavila, filla de Michavila, que van tindre casa a Vilafamés. Com son pare va ser pintor, ella també ha continuat en l'ensenyança com son pare i la pintura, i és una cita bíblica de Job. Després tenim una animació, stop motion, de Vane Julián, que trata un poc del tema de l'ecologia. Tenim una altra peça d'Amparo Domínguez, que és una menina Mondrian, on podem veure la cara de la filla, i és una peça curiosa perquè és un moble també a la vegada que s'obrin els caixonets. I al centre de la sala podeu veure la peça de Belén, que és un arbre que ens recorda un poquet quan l'arbre pareix que estigui mort, com les persones quan tenim molts problemes, que ja no s'espera on tirar, sempre tens aquesta esperança, que és com el renacer, que la titula Belén, que quan pareix que l'arbre estigui mort, que no saps d'on eixir, trau aquestes fulletes tan boniques i és com nosaltres, que pareix que no pugues més, però sempre tenim forces per a tirar endavant. Ja són 5 anys que estem el nou equip al front del Museu Vilafamés i cada any hem fet una exposició al voltant d'estos dies amb l'obra de dones artistes, bé han sigut exposicions monogràfiques o també, en aquest cas, una exposició amb obres de dones, com he dit, vinculades al poble de Vilafamés. D'ahir el nom de l'exposició en el museu, les dones al museu i també les dones en la terra de Vilafamés.